Estem a punt de començar la carrera i tinc molts dubtes. No sé si ho faré bé. Els rivals van molt ràpids. Es podré guanyar? El meu pare, entrenador, em pressiona moltíssim i estic conduint fatal. Què puc fer? Tinc molts nervis abans de començar. És normal que tingui aquests nervis? Què puc fer per sortir i competir bé? Aquestes preguntes i moltes més jo me les feia de jove. Amb el temps he vist que aquestes preguntes tenen resposta. Farem un curs amb el Xavier García, un crac del coach, i jo mateix parlarem d'aquests temes i molts més. Transformarem el talent en rendiment. Crec que serà un curs que no us deixarà indiferent. En aquest curs m'agradaria que poguessin vindre des dels pilots, els seus pares i managers o terceres persones. Intentarem parlar amb tots ells i trobar resposta a aquestes preguntes. Us esperem en aquest curs.